Nosaltres volíem manifestar, en tot cas, en primer lloc, que el 10 d'abril de 1980 en aquest hemicicle s'asseien 7 dones. M'agradaria recordar què representa que 7 dones s'asseguin en un hemicicle envoltades d'homes. La nostra decepció, perquè aquesta mesa no representa la pluralitat del nostre país, i crec que tothom ens hauria de coure una mica l'escó pensar que en aquesta mesa no reflecteix la pluralitat d'aquest Parlament. Som el Parlament amb més dones de la història i, malauradament, aquesta mesa no reflectirà això. En primer lloc, aquesta decepció, però en segon lloc, és que això també incompleix la Llei d'Igualtat en el seu article 12, que contempla que els òrgans col·legiats de les administracions públiques han de contemplar la seva paritat. Per tant, crec que quan obrim la porta a reformar el reglament, hauríem de pensar també, quan el reformem, que el reformem realment també per fer avançar el país també en aquesta matèria. Gràcies.